Catalunya és un país que no ha tingut mai un estat en el sentit modern del terme, no? Quan érem estat eren regnes i era un altre tipus de... No ha tingut mai estat. Si l'ha tingut l'estat espanyol i ha anat en contra. Això ha fet que aquest país, la societat civil, s'hagi d'haver organitzat sempre pel seu compte, sense comptar amb l'Estat. Organitzar tot això, tanta gent, la via catalana de tot el Principat, això només ho pot fer un gran poble, o un poble amb una capacitat d'organització brutal, no? I això, i per mi, això és una opinió personal, crec que ho ha fet el fet de no tenir estat, no? El fet de no tenir estat ens ha obligat a espavilar-nos, no? Altres pobles ho tenen tot mastegat i no tenen la capacitat de mobilització que tenim, no? Fixa't la constància que tenim cada any. Per això soc tan optimista i crec que ho aconseguirem, perquè contra un poble, com diu Brimpàs, no? Alegre i combatent, no s'hi pot anar, perquè sempre s'aixecarà. Jo penso que la via catalana és un dels grans actius que encara tenim en el que és el camí cap al 9-N, cap al referèndum, la consulta i la possible independència de Catalunya. És un acte tan gran, tan bèstia, amb tanta repercussió internacional, que ho va canviar pràcticament tot. Ja veníem de grans manifestacions, els altres 11 de setembre, però la via catalana unir tot un país a través de tots els seus territoris, amb tanta gent, tan variada, de forma tan pacífica i sense incidents, diu molt del que pretén aquest procés, sigui cap on sigui que ens porti. Jo crec que aquestes mobilitzacions, que era la teva pregunta, han estat molt ben organitzades. L'Assemblea Nacional Catalana i Òmnium han fet una gran tasca, perquè quan el procés es deixa en mans dels polítics ja veieu què passa, no? A vegades hi ha interessos partidistes i la cosa doncs s'enroca. I de fet el procés català, diguin el que vulguin, és un procés fet per la gent. O sigui, la gent en un moment donat va prendre la iniciativa i va avançar a la classe política, no? Es va posar l'intermitent, va avançar per l'esquerra, i es va posar davant dels polítics. I ara els polítics a correcuita han tingut d'atrapar la gent,